Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM. Uns bessons considerables i una bona espatlla, que ell em deia, el més important és l'espatlla, tot el tren superior. Mira, acaba d'aixecar la roda de davant, l'ha posat en el tercer escaló i ara, mira, està saltant 2, 4, 5, 6, 7, 8, i els ha pujat tots. I els puja un per un i va saltant un per un. Sentiu com belluga l'estructura, eh? Sí. Tenim en Marc, que l'està seguint com si fos un jutge de Guinness. Marc, no el molestis, eh? Que el tenim a dalt, que el va seguint, que l'està filmant i així ho penjarem al blog, al Facebook de l'Extraradi. Jo ara li he perdut la pista. Però jo he vist la bici, eh? És preciosa. L'hem penjat Xavi, torna! al Twitter. Ha pujat 4 trams d'escales, ja. Però què dius? T'ho juro, 4 trams d'escales dobles, és a dir, 8 trams. Però si has parlat 30 segons. Doncs ha pujat 4 pisos, aquest senyor. 4 pisos, graó per graó, d'en un amb la bicicleta. I ara baixarà, quan arribi li direm si és més complicat pujar o baixar. Mira, suposo que sentiu de fons tota l'estructura metàl·lica, com trontolla. I què, no toca amb res? No toca absolutament amb res. Mira, ara està arribant ja aquí gairebé. Sort que porta sempre el dit a sobre el fre, com ens deia. Aquí hem estat tots provant l'índex i anàvem movent i ens hem mirat com dient, semblem tontos. No tenim ni manillar, ni bici, ni res. Mireu, ara arribarà davant nostre. Està baixant. Ai. Ja el tenim aquí. Xavi, molt ràpid. A l'estudi no es creien que havies pujat ja més de 4 pisos, tot just que jo els he dit 2 frases. Sí, és ràpid, perquè aprofita el rebot de l'escala i vull dir que aquí deu haver una sèrie de 10 escales i en 6 segons estàs a dalt. Què és més difícil, pujar o baixar? Home, pujar és molt més cansat i tècnic. Baixar has d'anar amb compte perquè aquí rellisca, però al baixar qualsevol persona que en sàpiga una mica d'equilibri baixa. I em deies abans, jo et deia, tens uns bons bessons, i tu em deies, sí, són importants, però sobretot el tren superior, espatlla, braços... Sí, el que més s'agota, el que abans comences a cansar i ja no pots més, és l'avantbraç i l'espatlla. Això és el que més ràpid es cansa, i a partir d'aquí has de començar a intentar utilitzar altres muscles per fer el moviment, no? I l'escama és l'últim que es cansa perquè utilitzes molt menys. Val, d'acord. Anem allò del repte, si vols, ho provem? Ho provem o ho deixem estar? No, ho provem. No. A veure, Frank... Han cridat que ho provem. Sí, són així de simpàtics. Tenim 3 minuts i mig perquè provis. Farem una cosa, però clar, jo hauré de treure'm el micròfon perquè la pataca de l'inalàmbric, mira, agafa el Xavi, ja veuràs, pesa una estona i això desequilibra. Doncs tu fas de periodista... Llavors no ets capaç de pujar ni baixar amb pataca i amb micròfon, Frank? No ho puc fer. Esperàvem més de tu. Xavi. Fem les més faciletes. Fem alguna cosa facilet per començar, perquè si no després ja no em voldràs entrevistar mai més. Aquelles de fora, per exemple, que a més són... És que aquestes tenien una inclinació que has de vigilar, a part de ser metàl·liques, que també rellisquen més, i aquí fora n'hi ha unes que són d'obra, són només 4 graons, són d'obra i no estan tan inclinats. En Xavi els acaba de pujar saltant els 4 d'una tacada. Aquest home en sap un niu d'això de la bicicleta. Vinga, canviem. Jo et canvio la bici pel micròfon, tu fas de reporter i jo faig de ciclista. Us deixo amb en Xavi, eh? Perfecte, fins ara, Frank, bona sort. Posa't el casc. A veure, que m'iniciaré amb això, jo, eh? Hola, Xavi. A veure, ara... Si pots fer el que fas amb la bici, no et preocupis, que saps parlar. Us ho retransmeto una mica, eh? Ara, el primer que ha d'aprendre és l'equilibri. Si acaba de pujar la bici, d'entrada ja agafa el fre amb tots els dits i ara ja el corregiré. Un sol dit al fre i l'equilibri sempre... Són les ganes de frenar. Sí, però si frena molt saltarà de cap i... Val, no volem. Tot això s'està gravant, vull dir que ho acabareu veient, eh? Sentim el riure histèric. Ai! A veure... Ja ha caigut? No, encara no ha caigut perquè no s'ha mogut de lloc, bàsicament. No ha avançat ni un metre encara. Pobre criatura. Li farem un exercici primer, que serà pedalar una mica per aquí la vorera perquè s'habituï una mica a la bicicleta i jo així m'habituo una mica al micro i em relaxo. Perfecte, sense que faci les 10-15 hores que tu deies que fas amb la bici el dia del rècord Guinness, però que faci uns 10-15 segons, que s'habituï ràpid, molt ràpid. Sí, ja està. Ja el teniu habituat? Ja està, ja pots venir cap aquí, que ja et veig molt fi. Has tingut sort, Xavi, que en Frank és habitual de la bici. No només li agrada mirar com la gent roda en bici, sinó que ell va en bici. Gairebé caic ara quan pedalava per aquí a la vorera perquè frena molt. He tocat només el fre amb el dit índex, com deies tu, molt poquet, i m'he quedat clavadíssim. He saltat per davant de la bici.
Sí, abans quan estàvem descrivint la bici amb la primera connexió em deia que bé que tinc frens i pensava que bé que no saps el que frenen perquè no els utilitzaràs. A veure, li poso un repte, us explico. Aquí hi ha 4 escalons de ciment amb un canto bastant perfilat i jo li proposaré que baixi aquests 4 escalons al principi. I com que no controla els frens, li diré que no freni. Baixa sense frenar. Però li deixaré el meu casc perquè em fa una miqueta de por i li deixo el casc abans que baixi perquè si almenys cau... Crec que és un detall important perquè sobretot sí, volem que en Frank faci el repte però volem que no li passi absolutament res. No, sempre seguretat perquè demà ha de fer un altre repte. Veig que ara fins a divendres el teniu... Ja ens estem trencant el cap. Sí, això s'ho va d'inventar l'Olga, No et preocupis, Frank, ja pensarem entre tots i trobarem una gran idea. A mi em sembla, Xavi, moltíssimes gràcies per haver passat a l'altra banda, per fer la connexió. Ja t'hem de deixar, però sabem que en Frank ho gravarà tot i que, evidentment, en Marc ho gravarà tot i en Frank no s'escapa del repte. No s'escapa, no. Ara us quedarà gravat i al final tindrem sorpreseta, ja ho veureu, ja. Xavi Casas, moltíssimes gràcies i molt bona sort amb el rècord Guinness, que l'aconsegueixis. Doncs gràcies a vosaltres i espero que si em surt bé us ho pugui explicar. Ara t'explico com ho has de fer. Que vas per ciutat, encara que no d'allò tens el peu d'embrague per si et peus un semàfor o igual. A poc, una mica més ràpid, Jo el que faria és que us fiqueu darrere i bufeu, perquè se li ha de donar inèrcia. Tu estigues aquí, però... No et preocupis que jo... Estigues aquí, Parada motxilla. Home, una mica malament ho has de passar, si no, no té gràcia. No, ja et dic jo que sí. S'ha currat portar la bici aquí perquè tu et quedis frenat aquí. Vale, molt bé, torna. Veus què fas, jo? T'ha xupat? Torna. M'has filmat, no? Puja, no. Com que no? No, se m'ha escapat, tio. Que li filmares la cara. Sí, tornem a fer. No m'ho crec, Marc. T'ho juro que se m'ha escapat. Ja ho has vist, que no passa res. T'ha xupat. Se m'ha escapat, tio. Va, valent. Ara ja anava massa valent, massa ràpid aquí. Sí. Repte aconseguit. Repte fet. Bueno, aquesta era la sorpresa que teníem preparada. Com que el repte de les escales està xupat per ell, ara el farem patir una miqueta, el tinc aquí amb creu. Així està bé? Així perfecte. Truca al 061. És que no és la seva bici, Això és el que em preocupa. Estic cagat. Passa malament, jo vaig molt ràpid. Tio, ets un crac. Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM.